Bon dia a totes i tots els ciutadans del poble de Meliana. Com a representant de TVR Meliana, Televisió i Ràdio Meliana, estem així per traslladar-vos un comunicat que creguem que és necessari. Aquest projecte, com sabeu, porta un any i pico. Anem fent cada vegada més coses, portem 2 setmanetes en les quals estem un poquet en impàs, perquè la situació no és fàcil. A dia d'avui, les aportacions per portar el projecte endavant són de 0 euros. En tota aquesta inversió inicial que se va fer a través de l'associació La Veu del Poble per a TVR Meliana, i en aquest sentit també hem tingut alguna despesa al llarg d'aquest any i pico, millor dit, en el qual també hem tingut algun gasto d'alguna cableria, algun aparell que fa falta per poder donar-vos aquesta difusió el millor possible. Per tant, també hi ha que dir una cosa clara i com me coneix la gent, això no és un projecte personal, al contrari, jo no tinc cap necessitat de portar això cap endavant. Més que res, si s'està fent i s'obri aquesta oportunitat és per donar-li aquest projecte al poble de Meliana, que pugui tindre un lloc d'encontre, un lloc on puguem fer aquest ressò de tot el que se desenvolupa al llarg de l'any, a nivell festiu, a nivell esportiu, a nivell associatiu, col·lectius, i sobretot tindre aquest nexe d'unió de lo que és el dia a dia del poble amb tota la ciutadania del poble de Meliana. Per tant, sí que volem dir i deixar clar que després d'aquest any i algo que portem desenvolupant no és fàcil. Per això la necessitat de fer aquest vídeo i poder aclarir diferents situacions que es donen, no? La gent es pensa i es creu que realment és l'Ajuntament que se deu de fer càrrec. No, no és així. L'Ajuntament és un ent més, com qualsevol col·lectiu, associació o persones del poble, donar aquesta col·laboració i aquest suport per recolzament que s'hi poden donar de béns propis creats per ells. És un més, com la resta, en aportar, en col·laborar de forma totalment lliure per fer que aquest projecte tingui continuïtat i sobretot pugui ampliar aquesta parrilla i poder fer, com vam dir en aquell moment, que ja se sentia fora del poble de Meliana i el que és la comarca de l'Horta Nord, el que la televisió Meliana és el que estava fent. Hi ha que dir ben clar que això no és fàcil, per tant fem una crida perquè volem anar a més, per supost, però per això necessitarem el recolzament de sponsors o col·laboradors, o en el seu moment hi ha gent que a través de la publicitat també aporta i col·labora. No està aportant i col·laborant en TVR Meliana, està aportant i col·laborant en poder donar l'oportunitat en què es puguen fer partits de futbol, en què es puguen fer partits de baloncesto, que es puguen fer partides de pilota, que es pugui fer retransmissió quan les falles, que se puguen fer més encontres del que es fan, fer més difusió de tot el desenvolupament de la institució pública. Per això és importantíssim que també anem a deixar el correu electrònic així, perquè és la forma de poder estar en contacte de forma directa. Nosaltres, per a poder donar cobertura i poder fer, n'hi ha que dir clar, no podem enterar-se d'un dia per altre o veureu per les xarxes ja una vegada passat. No és la forma més correcta per a poder desenvolupar i poder portar endavant una parrilla àmplia i estesa i poder donar abast màxim possible el que se desenvolupa a nivell local. Per tant, el correu que hem posat així baix, i tornem a posar si fa falta, és, com he dit, aquest nexe d'unió entre col·lectius, associacions, les institucions públiques, representants públics, membres de la corporació, per tot arreu, el poder posar-se en contacte amb nosaltres i amb aquest temps necessari, com se sol dir, perquè cada actuació que es porta endavant sempre hi ha que demanar permisos, o segur que està planejat o està pensat en un mes d'antelació o 15 dies com a mínim, que són els requeriments que hi ha per demanar un permís per poder ocupar la via pública, per exemple. En aquest cas, com hem dit, és una qüestió que tenen que fer-se, acostumbrar-se o avear-se, com volem dir, totes i tots, a treballar d'aquesta forma i poder agilitzar i, com dic,
poder ampliar aquesta graella tan necessària per aportar quan més i millor dins de la diversitat que nos caracteritza dins de la nostra localitat a totes i tots. Hi haurà coses que a uns li agradaran, a altres no li agradaran, però i viceversa també. Però és que TVR Meliana, o TVR Meliana, millor dit, és la televisió del nostre poble. I el nostre poble és com és, no l'anem a canviar. O qui sap. En aquest sentit, com he dit, fer aquest èmfasis en el qual l'Ajuntament no se pot fer responsable de TVR Meliana, a veure si m'ha bé, a dir-ho bé, perquè no se fan les coses d'aquesta forma. Si l'Ajuntament volia tindre aquest servei, tindria que obrir un procés obert, una licitació, per a que hi haguera gent que poguera participar d'aquesta licitació, no? I després veuríem. Això és un projecte totalment, diguem, particular, que el portem al poble, per a que el poble faci ús d'ell, i que vosaltres decidireu on voleu tindre aquest mitjà de comunicació, tant a nivell de televisió o ràdio. Nosaltres hem portat la ENIA, que és una ferramenta en la qual pot ser un factor diferencial i també portar-le al poble de Meliana molt més enllà, no? En imatge i en coneixement de tot el que es dona. Per tant, fem aquesta crida per a que tinga llarga continuïtat, tinguem el coneixement suficient tots de la situació quina és realment i com funciona per a no crear-se idees errònies que porten a la confusió o no donen peu a col·laborar o participar perquè pensem que deu de ser així o és així. Doncs no, no és així. Com he dit, portem un any i algo i els ingressos per a portar endavant dins de l'aportació que se va fer inicial en materials com el que ha fet falta, que he dit, de manteniment durant aquest any i pico, ha sigut tot a través de l'associació del Veu del Poble o de la mateixa butxaca. Per tant, ara és el moment en el qual peguem este pas endavant, busquem sponsors, busquem gent que vulgui publicitar-se i que puga també, a través d'aquestes col·laboracions, tant de publicitat com d'esponsors per al projecte de mitjà de comunicació a nivell de televisió i ràdio, es pugui continuar en el temps. I com diem, no és per a TVR Meliana, és per al poble de Meliana, perquè ho fem amb gent de Meliana com un present i la gent del poble, com no, i sobretot per al poble de Meliana. Es queda tot en casa. Per tant, no és que estem col·laborant, diguem, en TVR Meliana, que sí, anem a veure, però s'està donant aquesta oportunitat de poder tenir un mitjà local en el qual es pugui donar aquesta cobertura a nivell local i poder veure totes i tots, disfrutar en el moment en persona, com poder veure en un futur, per diferents qüestions, i deixar aquest registre perquè la gent siga coneixedora també de tot el que es fa a nivell social, a nivell festiu, a nivell esportiu, a nivell cultural. Per tant, queda dit, no sé si me seguís algo per el camí, m'havia fet així la noteta. Recordeu el correu electrònic, el que he dit, és importantíssim per a poder enhebrar i portar la parrilla endavant. S'han fet comunicats via correu, no hem rebut moltes contestacions, si no recorde mal, han sigut 4 contestacions. Hi ha llocs en els quals ni no s'han contestat representatius i importants de Meliana, no vaig a dir nom, però sí que és una realitat en la qual que, si volem, tots tindrem que aportar el nostre granet d'arena, com jo aporto el meu temps de forma altruista, correcte? Davant la situació també personal que un està visquent i que jo me la quede i jo me la porte. Per tant, l'ho dit, per a estar en contacte amb nosaltres, televisió.meliana@gmail.com. També per este mitjà te pots posar, per si vols ser mecenes o vols tindre el teu espai publicitari, tinguem una campanya de publicitat d'uns banners que seran de 8 segons, 5 euros, una rinconera que serà de 10 segons, 10 euros, i després el que és la pantalla completa de 20 segons, 20 euros al mes, i poden iniciar en diversos programes. Ja he dit, portem 2 setmanetes en les quals hem estat estructurant-se per tindre una autonomia, una independència de poder fer i desfer en cada moment en llocs diversos i no estar
tan dependents de poder tindre un lloc de llum o una internet que sigui en condicions, com moltes actes o situacions que es donen, que intentem que sigui el millor possible per traslladar la millor qualitat per a totes i tots, perquè al fi i al cap el mitjà és vostre. Com he dit al principi, jo no tinc cap obligació de fer això ni de portar en cap davant. Però sí que crec que és una oportunitat per al poble de Meliana de tindre un mitjà de comunicació seu, propi i sobretot autogestionat, que serà el que vosaltres vulgueu que siga. Doncs res, fins ací, agrair la vostra atenció i continuem fent aquest treball, aquesta tasca, que com dic no és fàcil, però esperem per part vostra que sigui un abans i un després per poder dir ja tenim un mitjà local que cada dia és més gran, aplega molt més llocs i qui sap si serem al final un referent tant comarcal com autonòmic per portar Meliana més enllà, per donar a conèixer Meliana i sobretot perquè totes i tots estem assabentats de lo que passa en Meliana. Moltes gràcies i fins aquí aquest comunicat que esperem que siga i tinga resultat per lo que estem dient, per la continuïtat i el futur del mitjà. Bon dia.